Hola, em dic Maria Plana Gomà Busquets. Ara mateix acabo d'acabar segon de batxillerat i la selectivitat i, bueno, que m'agrada molt estar amb els nens també. Sleep, slap, it's cock a dry strap. Fisks, fly, chimes, quill. Plan, they can all do together. I vaig pensar ja fa temps que si no sabia què estudiar, de carrera o en un futur, m'agradaria molt viure una experiència i aquesta experiència és anar fora a treballar o a fer d'au pair, que és el que tinc pensat fer. Per marxar d'au pair he hagut de mirar agències. Hi ha agències privades que has de trucar, et passen els diners que hauràs de pagar i t'ho fan tot. I després hi ha les agències que són per internet, que aquestes no has de pagar, són totalment gratuïtes, però no t'asseguren res. Llavors tens una altra opció, que si anés a través d'agències, pots espavilar-te tu mateixa i buscar tu la família. I en el meu cas, a través de la meva tieta, he pogut trobar una família que viu a Londres i que hem fet Skype i que a través d'una altra noia sé que la família complirà els requisits o per lo menys tinc el pressentiment i me n'aniré allà i sense agència. Però clar, també m'he hagut de fer els papers. Ells m'han passat un contracte que he hagut de firmar. Després, allà la família també me fa una assegurança perquè és molt important per si et passa alguna cosa. I a part d'això també has de portar el DNI, la targeta sanitària europea, els antecedents penals, molts papers que necessites en arribar allà. O sigui, si vas sol, tens molta feina, més riscos, però t'estalvies molts diners. En el meu cas m'he anat a assessorar a l'àrea de joventut del Consell Comarcal, ja que així sabia ben bé els papers, com havia d'actuar, i m'han aconsellat molt bé per trobar la família i tenir-ho tot a punt. I també m'han ensenyat coses que no sabia, com una aplicació del mòbil de la targeta sanitària europea, que a través d'aquesta aplicació pots saber moltes coses. L'hospital que tenies més a prop, on podies trobar això, on podies trobar allò, i a través de l'aplicació t'ho deien tot molt ràpid. Què estàs fent? Aquí és el barri on viuré. Està a mitja horeta de Londres. Mira, aquí hi ha Londres i aquí hi ha el barri. I aquí és el meu carrer. La comunicació amb la família, primer de tot, va ser a través del WhatsApp, que li van passar el meu número de mòbil i la família em va escriure que estava interessada en mi. Després ja em va enviar el seu mail i li vaig enviar una mica el meu currículum, una carta de presentació que havia fet per l'agència, que ja la tenia, i alguna foto, perquè ells també tenien altres au pairs per entrevistar. Després un dia em va dir de fer Skype per conèixer-me i a veure si realment li agradava per anar a treballar amb la seva família. I va anar, entre tot el que cau, bé, perquè els nens estaven revoltats, excitats i de tot, però res. Vaig poder parlar també allà per allò de l'assegurança, vaig veure una mica els nens com eren i em va agradar a mi també, perquè també m'ha d'agradar la família a mi i a ella també li va agradar com vaig reaccionar en ocasions. I amb la família, en tot moment, m'he comunicat en anglès, perquè no saben espanyol. Però, per sort, m'he pogut comunicar bastant bé i entendre quasi tot el que han dit. Per lo que espero i per lo que he vist, jo crec que serà familiar, en plan que arribaré i que no em sentiré com si estigués a fora, que em tractaran com una més a la família, per lo que he pogut veure l'ambient. Principalment vull anar a fer d'au pair perquè vull millorar el meu anglès. I després també vull independitzar-me, conèixer gent nova, una cultura nova i bàsicament estar amb nens, que m'agrada molt. Thank you.
despedir de l'aeroport va ser un mal emotiva. Bueno, adéu, no sé què, no sé quantos. I la veritat és que ja vaig començar amb bon peu, perquè la maleta passava 20 quilos o més del pes que podia portar i la noia em va deixar passar-ho sense pagar res més. L'habitació, com podeu veure, no és molt gran, però és molt acollidora. I aquí tinc la meva roba, aquí també i aquí també. I he anat a fer-me ja el nou número anglès, però amb el banc tinc uns problemes perquè necessiten proves de que no sé què, que visc aquí, però després ho puc fer online, però online no sé què ha passat. Bueno, un rotllo que he d'anar a parlar amb el banc. I bueno, la meva experiència a Anglaterra de moment ha començat molt bé, que crec que m'ha tocat una molt bona família. If you could pick up Hal from nursery, because I'm going to go up and get George and Clemmy, because I need to go get a prescription for Neil on the way. That'd be great. And then for supper, sandwiches, there's tuna in the fridge. Okay. So perhaps if you do a round of tuna. Okay. For and some cheese. All of them. Yeah, Hal had tuna for lunch actually. Okay. So you could give the tuna to George and Clementine. And that's how they have the cheese in the salad. Okay. And then some salad. Yeah, some salad on the side. There's some of these little cucumbers, maybe some tomato. Okay. Just kind of help as healthy as possible. Yeah, yeah. What would you like to do with Hal tomorrow morning? I will, if we have a good weather, I will try to go to the park. Like, yeah, okay. But I think that the weather will be awful. Okay. That's why we will go to the library or something like this to go away some minutes, go out. Hal, yes. Come here. Okay, are you ready to go to the library? Put my shoes on. La meva feina d'au pair consisteix en vigilar els nens les hores que tinc assignades, netejar la roba i bàsicament això. I ells em donen l'estància, el menjar i uns diners setmanals. Well, I changed my job and I started to work part-time. And with three young children, two of them are in school, two of them are in nursery, we wanted to have some help and some flexibility so that I could work flexibly. El meu dia a dia canvia, depèn del dia, però normalment és estar amb en Hal dos dies i anar-lo a portar a la guarderia i a la tarda estar amb els tres. So in this family, the au pair is there to help with the children. So that involves perhaps taking them to school on some mornings, picking them up from school on the days when I can't, playing with them in the home, perhaps preparing some meals for them. Well, one of the reasons that I wanted to get an au pair was because I think it's good for the children to meet people from other countries, to understand from a young age that there are people who speak different languages but perhaps are very similar to them, or perhaps have different customs and different ways of doing things. So it brings something to the house to have somebody who speaks a different language and can tell them a bit about their family at home. I també hi ha dos dies que vaig a l'acadèmia cada matí. Després també vaig al gimnàs o intento anar a algun parc a fer exercici. Què tal? Què fas? Molt bé, estàs a l'habitació. Ai, portes el meu pijama. Què has fet aquest cap de setmana? Has quedat amb les amigues? Sí, i tu què has fet? Pues ahir vaig quedar amb els amics i vam anar de festa. Hola. Hola, mami. Què tal? Hola. Molt bé. Gràcies. Molt bé. Ara estic al parc fent un cafè. Has anat a córrer? Sí, una mica. Doncs ara vaig a fer els deures. A la biblioteca, dir-li. Adéu. Adéu, guapa. Adéu. I també quedo amb uns amics que he fet.
dancing in the moonlight. Everybody's feeling warm and bright. It's such a fine, relaxing sight. Everybody's dancing in the moonlight. We like our fun and we never fight. Can dance and stay uptight. It's a supernatural delight. Everybody's dancing in the moonlight. Dancing in the moonlight. Everybody's feeling warm and bright. It's such a fine, relaxing sight. Everybody's dancing in the Què tal? Bé, tu? Molt bé. Molt bé, ara me'n Hall aquí, que està jugant. A tope. I l'adaptació amb la família i tot? Molt bé, la mare és supersimpàtica, es preocupa molt, me pregunta si em va bé això, em va bé allò... Sí, sí, com una més de la família. Però bueno, està molt bé, m'agrada molt Londres. I la zona que estic va bé perquè durant la setmana és com una zona així familiar, saps, més tranquil·la, i al cap de setmana, si volem visitar coses, ja anem més cap al centre o... Ara hem anat a Cambridge i a Oxford i anem visitant okay. Llocs. A nivell de paperassa i tot això, abans de marxar vau firmar el contacte amb la família? Sí, abans de marxar ja ens el van fer, me'l van fer firmar i el van i escanejar i passar per correu. Perquè el que et paga la família t'ho paga directament a tu? Sí, al principi quan no la tenia sí com ho pagava amb efectiu, però ara ja m'ho ingressa cada setmana. El tema idioma, el curs d'idioma. Molt bé, he anat a una acadèmia que és molt professional perquè diuen que n'hi han de... que són molt barates però que no aprens gaire. I aquí la veritat és bastant cara però hi ha bons professors, el lloc està molt bé i bueno, vaig dos dies, tres hores cada dia i fem llibre, com a Espanya però amb un profe anglès. Però ara vull mirar-me per als últims mesos classes per treure'm un títol, perquè ara vull marxar sense res. Que... Has notat que has millorat ja? Sí, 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 sí. Eh? A veure, per l'accent i això, més o menys tinc el mateix, perquè costa molt treure-te'l. Però en tema entendre, entenc la tira ja, comparant abans. I al parlar també ja parlo, a veure, no parlo genial, però es nota. Maybe you could go in a helicopter to see the world. No, but I want to fly by myself. Bé, doncs Maria, estem en contacte. Sí, quan sí. Ens parlem o anem fent escacs, o si vens cap aquí ens truques o ens avises i fem una trobada. Vale, perfecte, vale. Merci per tot. Cuida't. Adéu. Adéu. Si no ho has fet mai, arribes una mica desubicat i no saps ben bé el que t'esperaràs. Però la veritat és que m'esperava com més... com un treball i al final ha acabat sent com... Hi ha hagut dies que m'he sentit part de la família. I al final és dia a dia que ja sents que són amics o els nens fins i tot te'ls sents una mica com si fossin els teus cosins o així, familiars, perquè al final els hi agafes molt de pressi. Yeah. Oh, somebody's calling you. Love your bed color. Sing the song, come on. I think it was our grandma. What of sweets? Yeah. Cool. I won't have your number anymore. Bye, bye. He tingut molta sort amb la meva família perquè he conegut a molta gent que al principi o fins i tot s'han quedat i la família no parlava amb ells. I jo he tingut sort perquè es preocupaven per mi, parlaven amb mi, intentaven ajudar-me amb tot el que podien. Crec que el nivell que tenia d'anglès era el bàsic. Sí que és veritat que si tens un nivell molt, molt baix, que només
pots fer el mínim, sí que t'acosta molt a l'hora d'entendre. Després d'estar un any a Anglaterra, és veritat que el meu nivell d'anglès ha millorat molt. Tenir conversacions, entendre, poder contestar mitjanament fluidament. I a nivell laboral sí que podria agafar una feina en anglès. A nivell personal sí que m'ha portat a saber fer les coses per mi mateixa, perquè em vaig trobar que vaig arribar i jo no coneixia ningú. Però sí que arribes allà i, clar, t'has de moure perquè no tens a ningú, només tens la família que tampoc la coneixes bé. Però sí que la recomano bàsicament per conèixer persones, una altra cultura, aprendre molt d'anglès i res, viure una nova experiència que sempre està bé. A veure, per una banda sí que hi ha moments que m'he enyorat. És veritat que no he parat de viatjar, d'anar a llocs nous, de quedar amb els amics quan podia, però també hi ha una banda que hi ha moments que estàs a la teva habitació sol i penses en la família, en els amics que tens en el teu poble. I sí que és veritat que tens ganes d'anar amb ells, però bueno. Em quedo sobretot amb la família, que li he agafat molt de pressi, també amb tots els amics que he fet, que espero no perdre contacte, i amb Londres, que ha sigut el meu lloc d'experiències, de viure, bàsicament. El fet de conèixer molta gent m'ha fet que ara tinc amics de tot arreu, diria d'Europa, també d'Amèrica i sobretot d'Espanya, que tinc gent tant del sud, del nord, i això, si m'hagués quedat a Olot, ara mateix només coneixeria gent de Catalunya.